I això més o menys és el que hi ha. I el diumenge a la nit ja és la cloenda, és a dir, és bastant, bueno, bastant intens tampoc, perquè tens espais per descansar i per poder donar voltes i això, però sí que el diumenge a la nit hi ha final i, bueno, i nosaltres en este cas tornem dimarts. Dimarts, però acabeu el dimarts, però tenint en compte que queden encara els 5 dies de festa. No marxeu fins a l'últim dia. No, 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 no. Nosaltres marxem demà, però estarem, clar, el cap de setmana és l'intens. Sí. Llavors dilluns anem de Aneu turisme, de festa per dilluns Elba. anem de turisme Sí. i diumenge, ahir dimarts tornem cap a casa. Vale. Que l'any passat vau anar a França, si no recordo malament. L'any passat vam anar a l'Alguer. A l'Alguer. A l'Alguer. Vale. La gent ho entén? O sigui, perquè aneu a fer una demostració, un Sí. pica-pica, de les tradicions de Catalunya. Jo crec que sí, eh? Vull dir, a més, has de pensar que hi ha una persona que traduïx, hi ha un presentador que va explicant tot el que passarà en aquell moment, en este cas, o a dalt de l'escenari o baix. No sé Sí. enguany com està muntat, eh? Però en el cas de l'any passat, passaven coses dalt i coses baix de l'escenari, i hi ha una presentadora, un presentador, no recordo, és igual, i va explicant. I després hi ha una persona que traduïx, perquè, clar, al país que vas, Clar, depèn. has d'anar traduint, perquè si no, possiblement, moltes coses, pues, tot i que a l'Alguer no, és un de les ciutats que tampoc no mos acabàvem d'entendre, perquè hi havia també gent que parlava català, però no tothom. I a Portugal, pues, bueno, hi haurà el mateix. Hi ha una persona que és el traductor, que anirà explicant tot el que passa bueno, durant els 2 dies i mig que estarem allí, i que hi hauran diferents actuacions, i això és el que aniran explicant, pues, el presentador i la presentadora en este cas. Aneu allí tots els gastos pagats o què? Com funciona això? Bueno, això es depèn de l'entitat. Depèn de l'entitat. Nosaltres en este cas anem subvencionats per la Federació. Clar, la Federació Catalana de Bandes és la que promou Però qui vos que... convida exacte? Qui és el que s'encarrega d'organitzar tota aquesta festa? Bueno, hi ha una comissió que és, bueno, són la gent de Castanyada i Folch. Hi ha una comissió formada, crec que entre 15 i 20 persones, que són les encarregades de... No, no, ara estem parlant d'esta trobada, d'esta plec, Sí. però Adifolk organitza diferents, bueno, diferents actuacions durant l'any, i no només de portar la cultura catalana a diferents països, sinó al revés, és a dir, portar la cultura i tradicions d'altres països, portar-la a Catalunya. I Molt. això passa durant tot l'any. De fet, ens vam proposar també poder participar, de portar un grup de fora i que vingui aquí a fer demostració bueno, de la seva dansa, del seu folklore, és igual del que sigui. I enguany no ha sigut possible, però bueno, segurament, pues, un altre any ho podrem fer. Llavors hi ha una comissió bastant gran de persones. Hi ha un president, un vicepresident, aquestes persones també estaran allà en nosaltres, i són les persones que se n'encarreguen d'organitzar aquest esdeveniment. Tot i així, t'he de dir que tu una mica també t'has d'apuntar, en certa manera. Vale? Llavors tu has de demanar, quan surt la convocatòria, tu has de dir que vols anar. T'has de proposar. Sí, però no tothom... Claro, Clar, aquí hi ha un límit, suposo, no? hi ha un límit de gent. En certa manera també tot va condicionant també pels hotels, bueno, també, sí, Sí. clar, al final, i pel lloc, no és de dir, vaig a ficar aquí 2.000 persones, potser no te caben Sí. aquestes 2.000 persones al lloc que ho Perquè fas. la cosa és que esteu en un lloc, suposo, en un recinte, on la gent va entrar, no és a Sí. una plaça No, i... en teoria, normalment això serà una plaça, és la plaça de la República. Passaran, la majoria de les coses passaran a la plaça de la República. I allò és un espai obert, i allí, pues, bueno, aniran. La veritat és que he de dir que està superben organitzat, eh? Hi ha molta gent a l'organització, i quan arribes a la plaça, si és el cas que et toca actuar, ja et fiques, bueno, ja te fiquen en filera, te preparen per entrar, hi ha ballades comunes, que, bueno, hi ha moltes coses. És un cap de setmana intens, però jo crec que interessant i divertit. Clar, perquè vos ho passareu bé. A més, tindreu un públic que no està acostumat a veure el que nosaltres veiem normalment, no? Castells, Sí. danses, jocs tradicionals, que també crec Sí, que s'hem anat a també, jugar... sí, també tenim jocs, bueno, tenim de tot. L'any passat van els de Mo Ràpita, enguany no venen, però hi ha una representació d'estos jocs una mica bueno, del Mediterrani. I per tant hi ha de tot, hi ha tot este folklore popular, i claro, des de Difol el que fan és, de tota la gent que s'apunta, fer una mica de mostra de tot. Clar, el que no podem fer és anar a 10 colles sardanistes i, per exemple, pues,
un grup de bastoners, per exemple. Ja. Intenten repartir-ho, no? Que quede més o menys bueno, més o menys arreglat. A default també paga una part, perquè enguany, per exemple, farem tots els àpats junts, que és l'any passat, per exemple, no. Enguany, com que a Elbas quasi no dorm ningú per tema d'allotjaments, nosaltres estem a Badajoz, per exemple, i que et dic, nosaltres hi ha molta més gent que estem allotjats a Badajoz, que està a 20 quilòmetres, estem a la frontera. Estem a la frontera. Sí, el primer poble que trobes després de Badajoz és Elbas. Vale. Per tant, està pegat. O sigui que l'idioma també serà el castellà, pràcticament. No? Bueno, una és fusió bastant, allí portuguès-castellà. És bastant probable que hi hagi fusió entre dos idiomes, entre castellà i Portugal, perquè, més que res perquè és, bueno, és fronterer, ja sabem que les pobles o ciutats que estan a la frontera, que normalment passa això, no? Que solen parlar els dos idiomes o, si més no, entendre una mica. Doncs a 34 anys, se celebrant aquest dia internacional, no? Com si diu, dia... A default. Vale, però és la internacional de la cultura popular catalana, sí, no? Sí, se celebra aquesta cita internacional. Aplec internacional, sí, sí. Gent d'Amposta, artistes d'Amposta, la banda de música de la Unió Filarmònica, la Colla Dulce, Neix i Tableters, Sant Feina d'Amposta, Paracota, aniran allí a donar-los un pica-pica, un caramel als llavis perquè després vinguin aquí i ho puguin gaudir. Aquí, bueno, això és la idea, també. Vull dir, suposo que també ajuda per aportar una miqueta de turisme, no? Sí, una mica també és la promoció que es fa. Allà també se fan xerrades, se fan exposicions de, en este cas, per exemple, enguany, per exemple, hi ha una exposició de vestimenta del folclore d'aquí, pues, bueno, hi haurà vestimenta de la gent que balla sardanes, pues, de la gent que balla el ball de bastons, també hi haurà una exposició de pagès i pagesa d'aquí, per tant, clar, la gent no és només anar a gaudir dels espectacles, sinó també de les diferents activitats que se fan estos dies a Elbas. Per tant, Elbas este cap de setmana serà la seu de la cultura catalana. Doncs els que no sabeu d'on anar de vacances, ja sabeu, podeu anar a Elbas, allí disfrutareu de la tradició catalana, amb tots aquests ampostins que formaran part d'aquestes de més de 600 persones que aniran a fer disfrutar el poble d'Elbas i cercanies. Sí, sí, sí. Inés Martí, regidora de Cultura, moltes gràcies i que vagi molt bé el viatge. Gràcies a vosaltres, adéu.